s'allunyen. Al capvespre de la terra surt quelcom sobrat. Ni reforma ni estatut! Ni cap estatut! Ni cap estatut! La nostra sentència! La nostra solució! I ta! Sense València! Sense València! Guerra! Calla, cosa, Espanya! Guerra! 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 I els errors són injustícia i la por és l'amor qui m'empeny a estimar la justícia que aquesta terra m'està demanant. Seguiré lluitant enmig la fredor com una flor que neix amb el de gel, embriac d'amor, llenço el puny al vent, jo vull per demà la meva terra lliure. Sí, seguiré lluitant com una flor que neix amb el de gel, embriac d'amor, llenço el puny al vent, jo vull per demà la meva terra lliure. Benvingudes a l'acte polític unitari de l'Esquerra Independentista. Avui sortim al carrer per reivindicar que cap estatut ens farà lliure. L'estat espanyol no està disposat a respectar la voluntat del poble català. I és per això que avui estem aquí. Ni l'Esquerra Independentista ni la CUP som aquí per defensar cap estatut. Som aquí per tornar a dir allò que hem dit durant anys, que la independència és l'únic projecte viable. La independència és l'alternativa raonable. I això d'aquí no és una mani de polítics, no és una manifestació estatutària, és la manifestació independentista més massiva de la història del nostre país. Els catalans varen dir que no. La via autonomista està morta, enterrada. L'estatut no ha estat res més que un intent d'aquests polítics que avui tenim a la capçalera de salvar un projecte mort. La societat catalana ha dit prou, ha exercit la democràcia real, ha demostrat que un poble es pot autoorganitzar fent consultes, manifestant-se, usant el seu dret legítim a decidir. La CUP i l'Esquerra Independentista no deixarà de treballar fins a aconseguir que existeixi una majoria als països catalans que digui sí a la independència, en el marc d'una societat democràtica plena de drets socials i igualitària. Cap estatut no ens farà lliures. Visca la terra! Des de l'Esquerra Independentista creiem que allò que els tribunals i les institucions espanyoles ens neguen no s'ha de buscar en un estatut o en unes lleis lligades a aquests tribunals i a aquestes institucions. La justícia, el finançament i el futur de la llengua cal buscar-los allà on els milers de voluntaris que han fet possibles les consultes han tret les forces per fer-les possibles. És l'organització popular a tots els nivells territorials i en tots els àmbits de la cultura, l'economia, la política i la societat allò que ens conduirà a la independència dels països catalans. Cap estatut ens farà lliures. Independència, socialisme, països catalans. Això sí, ja ho va remarcar en 3 paraules al Tribunal Constitucional. Ja va remarcar quina és la nació a la que havíem de fer referència. Les paraules són indissoluble unitat d'Espanya. Això és el que el Tribunal, això és el que Espanya, això és el que tots els partits, tant estiguin a Madrid com estiguin a plaça Sant Jaume, tenen clar. Per això avui el senyor Montilla ha marxat, perquè ell tenia clar això i nosaltres també, i no podíem permetre que es quedés en aquesta manifestació. Davant d'ella, nosaltres, l'Esquerra Independentista, plantegem el dret a decidir. Nosaltres, l'Esquerra Independentisme, plantegem uns països catalans independents i socialistes. I ho fem de cara, no ho fem amb lleis absurdes ni pactant amb els sindicats la reforma laboral. Ho fem amb el poble, ho fem dia a dia, lluitant amb les consultes al carrer, denunciant i proposant.
Així és com es fan les coses. No es convoca una manifestació per por a perdre uns vots, per por a perdre una butaca. Això no és així. Es fa per compromís, es fa per creença i es fa per dignitat. Tirem tots, ella caurà i molt de temps no pot durar. Segur que tot